El tercer premi de la grossa de cap d'any, 15.000 euros per bitllet jugat, és per al número 75.182. S'ha venut a Menàrgans, a la comarca de la Noguera, i també a Lleida. I en concret, Marina Solà, en aquest estanc de la capital del Segrià, se n'han distribuït una vuitantena. Sí, és un estanc situat a la zona...